bon dia, la televisió del Tassalet, la televisió de la cultura. Molt bona nit a tothom. Ara us presentaré el dilluns. Dilluns vam fer unes banderes molt boniques. I també vam fer unes tartes també molt bones. Aquí em despideixo. Us explicarem el dimarts. El dimarts vam fer una gincama, que va ser molt divertida, i després vam fer banderetes i una classe de trompetes. Avui us presentarem el dimecres. El dimecres vam fer el dia sobre rodes, vam anar al camp de tenis i a les barbacoes al museu. El dijous vam anar a la piscina amb els nens de Vilagrassa. Hola, som els de Vilagrassa. I ens vam banyar i vam fer el dip-dap. Avui divendres han fet els informatius amb els nens de Vilagrassa. Hola, som els nens de Vilagrassa. I després també hem fet les Vila i els nens esportistes. I això ha sigut tot. Vivim en la roda.